Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. Els Serveis Territorials d'Igualtat i Feminismes i d'Empresa i Treball han organitzat este divendres, amb motiu del Dia Internacional de la Dona Emprenedora, unes jornades amb diferents activitats a Ginestar. La directora territorial d'Igualtat i Feminismes, Maria Eixa, ha lamentat les escletxes que encara existeixen entre homes i dones en àmbits com l'emprenedoria. Sabem que sovint encara són poc visibles, encara existeixen determinades escletxes que les hem d'ajudar a superar i, evidentment, des del govern estem al costat per poder avançar en tot aquest camí que cal fer, també de poder visibilitzar, de buscar referents. És una jornada que l'hem organitzat com un espai per compartir, però també per reflexionar i per tenir i posar visibles i, per tant, conèixer i reconèixer referents que tenim al territori. L'Església Vella de Ginestar ha sigut l'escenari de les ponències de Cristina Jobs, de Clone Factory, i Laia Domènech i Maite Puey, de Tercer Primera Disseny. A més, també s'ha fet una taula rodona entre diferents dones emprenedores ebrenques. L'alcaldessa de Ginestar, Concepció Pujol, ha valorat la importància de fer aquest tipus de jornades. I jo soc mestra i nosaltres dèiem, una cosa que no està a l'horari no es veu. Llavors és molt important que es facin i realitzin jornades i celebracions com aquestes per a donar visibilització a tot el treball que fan totes les dones i que puguin desenvolupar el seu propi projecte i lluitar per ell. Jo crec que s'ha de felicitar a totes aquestes dones que han aconseguit saltar barreres.